Hola, soc l'Oleguer Brunet, de Vins Petxinà, i en aquest vídeo us presento el vi Vinya als Pals. El Vinya als Pals és un vi elaborat amb la varietat Viognier únicament, i aquesta és una de les seves característiques. A Catalunya no hi ha pràcticament vins elaborats amb aquesta varietat. Per això nosaltres l'elaborem jove i sense cap altra característica tècnica que pugui emmascarar-lo, per poder-lo donar a conèixer. El vi Vinya als Pals l'elaborem en el celler Rosa Maria Torres, que està situat a Sarral, a la Conca de Barberà, un celler envoltat d'una zona amb un passat històric molt llarg, però que té una característica que el fa absolutament diferent a tots els seus veïns. El celler el va muntar una família amb un passat d'indianos que fa que tinguin un caràcter diferent, molt més impetuosos, amb ganes d'oferir coses noves, molt dinàmics, i per això a finals del segle XX van plantar a la Vinya als Pals del poble barberà de la Conca de Barberà, al costat de Sarral, la varietat Viognier. En allà el que van plantar va ser una varietat que en altres zones europees feia 50-60 anys fins i tot havia estat a punt de desaparèixer. Però ara està, perquè és molt delicada, però ara està recuperant-se gradualment. En el tast podeu veure que el color és molt transparent, brillant, i en nas és on realment destaquen les seves virtuts i les característiques d'un Viognier. És una varietat molt aromàtica, molt expressiva, destaquen totes les fruites tropicals, també flors tropicals. De fruites podem parlar de la pinya, podem parlar del plàtan, podem parlar del préssec. No hi destaquen tant notes herbàcies o encara menys notes d'espècies. I en boca doncs notem el mateix, molta frescura, les fruites que us comentava, però que entren amb molta força, amb molt volum, ens omplen la boca, però acompanyades d'una acidesa molt maca que fan que sigui lleugera, no se'ns fa gens pesat. I al final acaba amb un puntet amarg que fa que sigui molt elegant. És un vi excel·lent, jo crec, per qualsevol moment en què hi hagi gent de tot, perquè agrada a tothom, en què ja estiguem a peu dret i anem xerrant ara amb un, ara amb l'altre, amb un aperitiu també, combinant-lo amb una tapa de sípia arrebossada, o bé amb marisc, gambes, o bé amb unes escopinyes, sense l'escabetx o amb l'escabetx. Bé, és un vi realment que fa molta festa, que pot arribar a ser protagonista de la festa, però també es pot quedar en un segon pla i simplement il·lumini la nostra companyia, el nostre espai, el nostre moment. Per això us animo a tastar el vi Vinya als Pals, a recomanar-lo, i si teniu qualsevol dubte, ja ho sabeu, podeu fer la consulta. Bé, fins llavors us dic salut.